Bona tarda. En plena pandèmia també arriben bones notícies. Salut ampliarà l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. I anirem en directe per conèixer tots els detalls d'aquest projecte que permetrà duplicar l'actual centre sanitari. També anirem a Tarragona, on aquesta setmana obrirà portes al recinte firal convertit en un alberg per acollir persones sense sostre durant les hores de toc de queda. I a Reus sabrem quin serà el futur dels paradistes del Mercat del Carrilet, que l'any que ve tancarà definitivament. I al Canà descobrirem que es cultiva un aliment que normalment el trobaríem en zones tropicals. Aquí comença doncs el nostre viatge pel Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Benvinguts. Aquest és l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. Aquest pas des de Bradaquís, però on hauria de passar la passarel·la que connectarà l'hospital amb la seva nova ampliació. Una gran reivindicació, molt esperada, i de la que avui al Connecta 10 Comarques en coneixerem més detalls i també els terminis. La Creu Roja i l'Ajuntament de Tarragona han habilitat el recinte firal com a allotjament temporal per a persones sense llar. Obrirà les seves portes cap a finals de setmana i oferirà un sostre a una cinquantena de persones que a hores d'ara no en tenen. El Mercat del Carrilet tancarà portes al juny del 2021. En uns moments, al Connecta 10 Comarques us ho expliquem. El Canà té la major producció d'alvocat de tota Catalunya. Aquest fruit es trobava normalment en zones subtropicals, però amb l'increment del seu valor també s'ha estès a altres punts. I avui, al Connecta 10 Comarques, descobrim aquest or verd. Després d'anys de reivindicacions, Salut ha proposat ampliar l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, el centre hospitalari de referència de les Terres de l'Ebre. Anem a conèixer sobre el plànol aquesta actuació. Anem concretament fins a Tortosa, justament on es troba aquest centre hospitalari. De fet, l'actual hospital és aquest edifici en blanc i el que està projectat és aquest edifici que tenim de color marró amb el sostre de vidre. Així és com està projectat i aquesta ampliació duplicarà l'actual recinte que passarà a tenir 41.000 metres quadrats nous. El nou edifici tindrà dues parts. Per una banda, l'edifici oncològic i per l'altra, l'edifici assistencial, amb consultes externes, un espai per la investigació, també per la docència. També es construirà un pàrquing amb 300 places, una reivindicació històrica dels usuaris d'aquest hospital. A més, l'actuació també permetrà millorar l'accessibilitat des del centre històric de Tortosa amb dos ascensors a peu de carrer. Tot plegat permetrà alliberar l'actual espai, aquest edifici de color blanc, on s'hi construiran 5 nous quiròfans. Roger Font, quins són els terminis i la inversió d'aquesta ampliació? Doncs ara mateix, Jordi, bona tarda, es treballa en una previsió de 5 anys, tant com per a la redacció dels projectes com per a la seva construcció, i una previsió d'inversió de 45 milions d'euros. Per abordar aquesta qüestió, tenim amb nosaltres a Mar Lleixalles, la directora territorial de Salut a les Terres de l'Ebre. Bona tarda. Hola, bona tarda. Mar, explica'ns en què consisteix aquest projecte, que en principi connectaria aquest hospital que tenim aquí amb l'ampliació que aniria en aquesta altra banda. Exactament. La proposta que s'ha presentat és una connexió de l'actual hospital en un edifici que aniria situat aquí on ara estan enfront de la porta principal i que consisteix en un edifici ambulatori, en un edifici d'uns 13.000 metres quadrats, sobretot. Això influeix el que són usos assistencials i que és un edifici que, com diem, connectat i també connectat en l'edifici oncològic, que és un projecte que ja estava redactat i que, a més, per un costat soluciona la part assistencial, que de necessitats actuals i de futurs del Verge de la Cinta. També hi ha dues plantes soterranes on s'hi situarien unes 300 places d'aparcament i també el projecte inclou el que seria solucionar la part d'accessibilitat connectant dos ascensors amb el centre de la ciutat. Mar, el projecte dels projectes de l'hospital se n'han parlat molt de temps. És aquest el definitiu? Aquest arriba ara per l'OEM amb un termini en principi de 5 anys, tant com a la redacció com amb la construcció? Evidentment, és la millor proposta, és una proposta que veiem en aquest moment que és realista, que és factible, en la que treballarem per escurçar aquest període dels 5 anys, evidentment, perquè el que ens interessa és poder començar a caminar i que aquest projecte estigui finalitzat quan abans millor, perquè tenim, com diem, aquesta necessitat de present i també de futur per a situar l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta al lloc que li pertoca i en un edifici, en un hospital del segle XXI per a poder atendre el millor possible a totes les persones del territori i també per captar i retenir talent dels professionals.
Moltíssimes gràcies, Marlla Ixà, directora territorial de Salut, per acompanyar-nos. Un termini de 5 anys que podria escurçar-se si l'Ajuntament, que en el cas ja estés la mà, tenim aquí per parlar amb la seva alcaldessa, a tramitar aquests permisos de forma ràpida per facilitar i agilitzar la tramitació dels permisos que necessitem per la construcció d'aquest hospital, no? Sí, evidentment, i això ho hem fet saber al departament. Creiem, a més, estem convençuts que tots els permisos es poden reduir en quant als seus terminis, i per part de l'Ajuntament hi posarem tot de la nostra part per tal de que sigui una realitat el més ràpid possible. Com heu rebut des de l'Ajuntament aquesta notícia d'ampliació de l'hospital, una llarga reivindicació que a més inclou aquest pàrquing, que també és una de les altres reivindicacions històriques? L'hem rebut de forma molt positiva. Entenem que dona resposta a les demandes que havíem fet com a Ajuntament, que hi hagués un nou edifici que es connectés amb la ciutat i, per tant, apropéssim a l'hospital i el féssim més urbà, i a la vegada que hi hagués un aparcament que havíem dit que era molt necessari per a la ciutat i per a l'hospital. Per tant, en tot cas, molt positiu. Ara, a la vegada, també el que volem és que sigui un compromís real i que realment respongui a una realitat amb els propers pressupostos i que sigui de forma immediata. Moltíssimes gràcies, Meritxell Roger, també per haver-nos acompanyat, alcaldessa de Tortosa, i qui també volem que avui valori l'ampliació d'aquest hospital és, en aquest cas, el director mèdic de l'Hospital Verge de la Cinta, el Toni. Molt bona tarda. Bona tarda. Quin balanç en feu de l'ampliació d'aquest hospital, que suposarà? Bé, per nosaltres és una oportunitat que tenim d'una situació que portem arrossegant ja des de fa molts més de 10 anys, que ja amb el projecte de l'anterior hospital que s'havia de fer, que al final no va reeixir. I bueno, esperem que augmentem l'espai, sobretot, que és un gran problema, i això podem també mantenir i guanyar en professionals perquè la gent de les Terres de l'Ebre rebi una atenció mèdica de qualitat com es mereix, i alhora poder també renovar tots els equipaments i guanyar una miqueta en espai per poder fer investigació, que és també, i docència, que és el que volem per a tot aquest territori. Toni, moltíssimes gràcies també per haver-nos acompanyat. Una notícia que, com dèiem, arriba en plena pandèmia i que permetrà ampliar aquest hospital complint amb grans reivindicacions històriques de la ciutat i convertint aquest hospital, que ja és de referència, en un hospital amb més qualitat que les Terres de l'Ebre. També està bé tenir bones notícies. Moltes gràcies, Roger. I l'ampliació que ja és una realitat és la del laboratori de l'Hospital Joan 23 de Tarragona, que ha augmentat la seva capacitat i a partir d'ara podrà assumir les PCR que reben cada dia els hospitals d'arreu de la demarcació gràcies a la incorporació d'un segon analitzador. A causa de l'augment d'aquestes proves diagnòstiques, laboratoris com el de Tarragona s'havien saturat. El laboratori de l'Hospital Joan 23, que analitza les proves dels hospitals del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, rep cada dia entre 3.000 i 3.500 PCR. És gairebé el doble del que fins ara es podia assumir, ja que s'analitzaven entre 1.800 i 2.000 proves per jornada. A partir d'ara, la capacitat augmenta i podrà processar un miler de proves diàries més gràcies a la incorporació d'un segon analitzador. Anàvem bastant justos i en quant a capacitat, i el fet de tenir aquesta màquina nova, de la qual ja disposàvem d'una altra igual, doncs permet augmentar la nostra capacitat i donar una resposta en menys temps. El nou aparell permetrà disminuir el nombre d'enviaments de mostres al banc de sang i teixits i reduir el temps de resposta del resultat de les proves. Segons l'hospital, el 95% de les PCR es comuniquen entre les 24 i 48 hores després. Ens situa en una capacitat total al voltant de 3.000 PCRs diàries. Això, juntament amb l'adquisició d'altre material addicional, d'augmentar la contractació de personal tècnic facultatiu administratiu, ampliació d'espais, doncs ens permet donar servei 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. En aquest sentit, el nombre de professionals a l'àrea de biologia molecular que es dedica exclusivament a la detecció de la Covid-19 s'ha doblat. Al mateix temps, s'ha millorat l'equipament del laboratori, entre d'altres, amb dues cabines de bioseguretat. I nosaltres anem a repassar com ha anat el cap de setmana pel que fa a l'epidèmia a les nostres comarques. El risc de rebrot continua baixant tant al Camp de Tarragona com també a les Terres de l'Ebre. Tot i això, segueix disparat. Recordem que aquesta taxa és molt alta a partir dels 200 punts. També descendeix el ritme de nous positius. Per contra, però, continua augmentant la pressió hospitalària. Segons Salut, aquesta setmana es podria assolir el pic d'ingressats a planta
i a UCI. Precisament, a les unitats de cures intensives, fa dies que Salut no publica els llits ocupats per regions sanitàries. Per això avui hem deixat buit aquesta xifra. Però això sí, arreu de Catalunya hi ha 578 persones en aquestes UCI. I també s'han de lamentar 5 víctimes noves arreu de la demarcació aquest cap de setmana. Amb aquesta alta pressió hospitalària, Salut ja ha avisat que costarà baixar la corba i, per tant, flexibilitzar algunes restriccions vigents. Una d'elles és el toc de queda, que la setmana passada es va prolongar 15 dies. Per aquest motiu, el recinte firal de Tarragona passarà a allotjar persones sense sostre durant les hores de toc de queda. L'Ajuntament i Creu Roja han habilitat aquest espai per oferir totes les necessitats bàsiques, com un llit, dutxa, calefacció o menjar. Joan Cama, quants usuaris podran beneficiar-se d'aquest servei? Hi ha dia ja d'obertura? Bona tarda. Doncs a hores d'ara encara no hi ha dia d'obertura, tot i que ara en parlarem amb la regidora de Seguretat Social de l'Ajuntament de Tarragona. I en total s'hi podran allotjar fins a una cinquantena d'usuaris. Ja està tot gairebé a punt, però encara no tenim data. Què tal, Carla Aguilar, com estem? Molt bé. No tenim data encara. Encara no tenim data d'apertura. Estem, com veieu, doncs, preparant i ultimant tota la logística, que tot estigui ben preparat, i no només a nivell material, sinó també que tots els protocols els tinguem ben preparats i que tot l'equip que ha d'intervenir doncs, estigui preparat. De fet, ens comentaven els companys de Creu Roja que estan treballant a contrarrellotge per a poder obrir les portes d'aquest nou servei. Però bé, la realitat, parlant d'una cinquantena d'usuaris podran beneficiar-se d'aquest nou servei que oferireu, però la realitat és que en el darrer recompte municipal que vau fer des de l'Ajuntament es van detectar fins a 75 persones sense sostre. Això vol dir que aquest servei potser es quedarà curt, serà insuficient fins a cert punt o no? Aquest és un equipament que es posa per donar una cobertura encara més gran de la que donem normalment. Heu de comptar que nosaltres tenim bueno, un conveni amb Fundació Bona Nit, que té un alberg aquí a Tarragona, per tant ja tenim unes quantes places que estan cobertes per aquesta banda. A part també tenim convenis amb diferents hostals i pensions que ens donen unes altres habitacions en les que podem també fer que hi hagi usuaris que les facin servir. I aquí doncs, fem aquesta ampliació de 50 places més. Per tant, entre tots els equipaments que tenim, sí que podem donar aquesta cobertura. I, a més, també suposo que adaptant-vos a tots els canvis que van sorgint en el dia a dia, perquè, per exemple, ara mateix estem parlant de que aquest servei neix degut al toc de queda nocturn, però què passaria, per exemple, en el cas que es decretés un confinament domiciliari? També ho teniu previst, això? Clar, aquest equipament és diferent que el que vam obrir en el seu moment, en la primera onada. Aquest equipament ha de ser capaç d'adaptar-se a les situacions, a les diferents situacions canviants que ja preveiem que podem tenir. Comencem amb toc de queda, per tant, amb un equipament que funcionarà per la nit, de 8 de la nit a de 8 del vespre a 9 del matí, i que per tant cobrirà tot això que és el toc de queda, però que en un moment donat doncs, que estigui preparat per poder acollir a les persones durant tot el dia si és necessari. Regidora, moltes gràcies. Anem a veure doncs, com està preparat aquest servei. Ho parlem, per exemple, amb el coordinador d'aquest espai, Marc. Què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. A veure, parlàvem, ja coneixem els horaris, coneixem quants usuaris se'n podran beneficiar, coneixem una miqueta més el servei. Per exemple, veiem aquí 50 llits acompanyats d'una caixa. Què és el que conté aquesta caixa? Bueno, la caixa conté un kit d'higiene, perquè ells se puguin fer servir, es puguin dutxar, es puguin... Sí? I aquí damunt hi ha el que és el kit d'higiene. Ho ensenyem, si sembla? Sí, sí, podem obrir-ho sense problema. A més, entenc que aquest seria, per exemple, el kit que rebria com a benvinguda un dels usuaris. Sí. A més, suposo que teniu previstos també tots els protocols perquè no hi hagi, per dir-ho així, no hi hagi cap brot aquí dins. Sí, en principi tenim totes les mesures convenients i establertes com a tal. Per exemple, allà al darrere nostre, aquí tenim la zona de dormitori, allà darrere, què és el que hi tenim també? Allà darrere tenim el que és la zona de menjador, està habilitada per 25 taules, llavors, com que l'alberg està habilitat per 50, podem tindre dos torns de menjar. En aquest sentit, també col·laboreu amb una altra entitat, en aquest cas el menjar vindria d'una altra entitat, oi? Sí, ve d'una entitat de fora, d'un menjador social, que està a Bona Vista. Tenim també aquí amb nosaltres el màxim responsable de Creu Roja a Tarragona, el senyor Ramon Grau. Què tal? Bona tarda. Bona tarda.
Suposo que ja ho veiem, tot a punt per obrir aquest servei, no? Sí, bueno, falten unes petites coses de funcionament i si sí, en breu pues estarà obert ja. I el que comentàvem amb la regidora, també suposo que previstos per a qualsevol mena de canvi en la legislació que hi pugui haver? Sí, per això com que l'espai també és un espai nou, diferent del que vam obrir l'altra vegada, doncs per això ho estem acondicionant, perquè les condicions de l'espai són diferents, doncs per si un cas hi hagués un confinament total, o sigui de 24 hores, doncs poder fer el mateix servei que vam fer al Serrallo. Moltes gràcies als dos doncs, per atendre'ns i obrir-nos aquestes portes, que ja ho hem dit, el recinte firal obrirà les portes cap a finals de setmana, si tot va bé, i ja ho veuen, fins a 50 persones de la ciutat de Tarragona que es podran beneficiar d'aquest nou servei. El mercat del Carrilet de Reus anirà a terra. L'Ajuntament no ha trobat un operador privat per remodelar aquest espai. Això obliga a tancar les portes del mercat a tot tardar l'any que ve. I això deixarà orfe del servei aquesta part de la ciutat de Reus, de la zona de l'estació d'autobusos. Al febrer es va anunciar aquesta decisió, que ha estat acompanyada de crítiques per part dels paradistes, diverses formacions polítiques i també dels veïns de la zona. Ariadna Escoda, què faran precisament els paradistes que encara són al mercat del Carrilet? Bona tarda, Jordi. Doncs aquells paradistes que hagin de baixar la persiana, el consistori els facilitarà el trasllat al mercat central, l'altre mercat de la ciutat. Ara bé, és una decisió que no agrada als paradistes i no estan convençuts envers aquesta decisió. Nosaltres volem parlar amb una de les paradistes que porta tres generacions treballant, és el cas de la Neus Sans. Neus, explica'ns com tomeu aquesta decisió per part de l'Ajuntament i per què no us convenç el trasllat. Bueno, de fet, per nosaltres és una manera de desemparar el barri de producte fresc, producte de proximitat, de deixar donar servei a un barri que s'està quedant sense res, barri i voltants, perquè no és només aquest barri, i bueno, deixem desemparada gent gran que té una mobilitat reduïda i que no es pot permetre pujar cap al centre de Reus. Recentment heu recollit diverses nombroses signatures per evitar el tancament i, a més, tenint en compte la situació de la Covid, no sé si teniu esperances que l'Ajuntament tiri enrere aquesta decisió. Bueno, de fet, tenim l'esperança, no? Perquè durant la pandèmia hem respost molt bé, hem incrementat el volum de venda i bé, si ens deixen sense feina a un 90% de paradistes dones amb una franja d'edat de risc per trobar feina, un moment dolent per fer una inversió, ens veiem una mica amb una mà al davant i l'altra al darrere. Per part del consistori argumenten que no s'ha trobat un operador privat que pugui remodelar aquest equipament com necessitaria. Llavors, què els hi responeu? Bueno, que això és un problema de la seva mala gestió per part de l'Ajuntament o de Reus Mobilitat i Serveis, no ho sabem ben bé, que nosaltres vam firmar un allargament del contracte per tal de fer un mercat nou, en cap moment se'ns va dir que el mercat es tancaria i ara ens trobem que ens han plantat aquest mur davant i no sabem què fer. No hi ha el braç de torça per de moment, doncs? Ningú es vol sentar a parlar amb nosaltres, ningú s'ha sentat a parlar amb nosaltres, ningú vol diàleg. Neus, doncs moltíssimes gràcies pel teu testimoni. Una de les altres entitats afectades són els veïns, l'Associació de Veïns. Nosaltres volem parlar amb el Salvador Cabré, el president de l'Associació de Veïns. Salvador, què és el que representarà el tancament, si s'acaba complint el tancament del mercat del Carrilet? Això representarà un pas enrere molt important pel barri, per la gent que vivim al barri i els barris del costat. Hi ha molta gent que confia en poder anar a buscar els seus productes frescos i de proximitat a prop de casa, i més en aquests moments que passem tan difícils amb aquesta malaurada pandèmia que ens afecta a tots. Necessitem tindre les botigues al costat de casa i més amb un tracte tan exquisit com tenen els paradistes amb tots els seus clients. Això s'ha notat molt, ja com us he dit, en aquest temps difícils, perquè ells feien l'entrega a domicili, posaven moltes facilitats, se comunicaven entre els diferents paradistes per aportar la compra, en fi, que ens fan molta falta i serà un pas enrere molt important per la gent del barri. No només es planteja un tancament per part del consistori i de l'Ajuntament de Reus, sinó també l'enderrocament. En aquest sentit, entenc que també s'hi oposen. Clar, perquè... A veure, això és un edifici que es va estrenar fa 35 o 36 anys. És un edifici que l'han tingut aquí, que ja és emblemàtic pel barri.
i el que ens havien promès les autoritats era que el reforçarien i que el potenciarien, i hem tingut la desagradable sorpresa que en uns mesos han canviat de forma de pensar i que, bueno, ara doncs el volen tancar. Aquest edifici, juntament amb l'estació d'autobusos, això és un punt molt important de referència per l'entrada de la ciutat i, com no, del barri, i és una cosa que creiem que és essencial no solament pel barri, sinó per la ciutat. Doncs moltíssimes gràcies, Salvador Cabré, el president de l'Associació de Veïns. D'aquesta manera, Jordi, entomen des d'aquí, des del barri del Carrilet de Reus, aquest futur tancament que s'hauria de fer present, doncs s'hauria de complir al juny de l'any vinent. N'estarem pendents de doble. Moltes gràcies, Ariana, per portar-nos la veu de paradistes i també de veïns. Doncs, malauradament, una activitat que acaba, però us en volem presentar una altra que no fa més que augmentar. En els últims anys, la producció d'alvocats d'Alcanar s'ha triplicat. Quan ha escoltat bé, aquest aliment s'acostuma a plantar en zones subtropicals i a molta alçada, però aquesta població del Montsià és la zona de Catalunya amb més producció d'alvocat. Sílvia Alarcón, quantes hectàrees hi ha conreades actualment? Bona tarda, Jordi. Hi ha unes 6 hectàrees. Poden sonar que no són moltes, però una xifra important és que en els últims 3 anys s'ha triplicat aquesta xifra. Per tant, demostra que està l'auge i que, per tant, Alcanar també és l'epicentre de l'alvocat aquí a Catalunya. Parlem amb Jonathan Martínez, ell és un dels productors. Molt bona tarda. Bona tarda. Jonathan, explica'ns com comença la tradició de l'alvocat aquí a Alcanar, en el seu cas. Pues, mon pare estava desenganyat en el que és el tema del cítric. Va vendre una finca, va fer-nos una casa a cada fill, i es va comprar-se una finqueta menuda per fer-se l'hortet de cara a la jubilació. I, clar, no sabia què ficar, perquè en una finca, en una extensió tan menuda, una hectàrea, doncs, li dius, tarongers, que no em val la pena. I li va pegar per provar això, a veure què tal sortia, perquè hi havia gent que tenia allò arbres per casa i se criaven bé els arbres, i va dir, doncs, provem de fer una plantació d'això, a veure què tal surt. Va sortir bé. Va sortir i és bé. Que l'alvocat se coneix com l'or verd, no? Per què? Perquè aquí el terreno que estem no hi ha competència. Si tu vols vendre'l, tu el vens. Simplement te reserves el moment que té més tamany o el moment que el preu va més car. Perquè en varietats com la mandarina, tu en 15 dies te jugues la collita. Aquí no. Aquí tens 3 mesos per collir el gènere. Mentre està dalt de l'arbre, ell s'ha de fer gros. Ens falta llum de dia, però podem dir perfectament que sembla que estéssim a la selva a través d'estos arbres, no? Sí, si anessis a veure, és com si estiguessis al tròpic. Les imatges que es veuran de dia, veureu els arbres que hi ha. És veritat. Quins són els preus que es paguen ara mateix per este alvocat, per este orbert, com comentem? Pues, a la llonja de Màlaga, el que és la varietat fuerte, la setmana passada estava a 2,10. La varietat en bacon a 2 euros i la de hash a 3 euros a l'arbre. S'hauria de comptar pues, tots els gastos que això comporta. Al consumidor, a quin preu, més o menys? Això, este aguacat pot arribar al consumidor, aquí les terres que nosaltres estem, a 5 euros lo poden trobar-lo. Jonathan, moltes gràcies per atendre'ns. Parlem també amb Abel Martínez, també productor, germà de Jonathan, i és que els 3 germans, falta un dels germans, us heu especialitzat en l'alvocat, no? Sí, podríem dir que sí, per herència, però sí. Explica'ns, si anem a comprar un alvocat d'aquí del territori a un alvocat de zones tropicals, quina és la diferència? Principalment la diferència és qualitativa. O sigui, la gent ha de comprendre que l'alvocat que ve de Sud-amèrica, per un costat, lo cullen abans perquè els madurigui pel camí i, clar, llavors no pot adquirir tota la quantitat de greix que té ni tot el sabor. En canvi, els nostres, com m'ha dit mon germà, els collim en funció del tamany. Quan ja tenen el tamany, el grau de maduresa i tot el que necessita per ser un alvocat, com tenen que ser, allà on és quan els collim. Per tant, posa també en valor el producte de proximitat. Creieu que la gent del territori sap que es fan alvocats aquí al territori? Molta gent, encara a dia d'avui, quan els ho dius, se sorprèn, perquè, clar, com has dit tu abans, només són 6 hectàrees aquí al poble d'Alcanar. Però, sí, sí. Destacàvem que 6 hectàrees, però que s'ha triplicat este nombre d'hectàrees en estos 3 últims anys. Creieu que anirà en auge, que pot substituir altres conreus històrics d'aquí del territori? Jo crec que conforme anirà passant el temps i la gent veurà que les plantacions que hi ha funcionen, qui tingui petites extensions, de la mateixa manera que estan fent per la zona de la plana de Castelló, en les fanecades d'allí, qui tingui petites extensions, el que és la mandarina, el cítric, arribarà a un punt en què ja no li donarà. Llavors, apostar per un altre cultiu que poden veure que pot funcionar, crec que serà que sí.
Moltes gràcies també per atendre'ns. Ens apropem també en aquest arbre, un arbre que cada vegada podem començar a veure més pel territori, en un territori en què si té unes característiques com ser una zona humida, per exemple, poden també conrear-se aquests alvocats cada cop més propers i més pròxims, per tant, també posar en valor aquest producte de proximitat, l'orbert. Déu-n'hi-do, Sílvia, tu vés buscant una finca per aquí a Alcanar, que farem negoci tu i jo, que plantarem també alvocats. Moltes gràcies. I avui ens volem acomiadar amb una de les imatges que ens ha deixat aquest cap de setmana i que hem captat a la platja del Miracle de Tarragona. Són els surfistes, aprofitant aquest temporal de mar, molts surfistes han aprofitat aquestes onades per practicar aquest esport. Unes platges que han estat concorregudes, sobretot diumenge, i és que amb el confinament municipal i amb poques coses obertes, aquells que tenen platja dins del seu terme, doncs ho han aprofitat. Nosaltres, si tornem demà a partir de 6:45, que vagi molt bé. Adéu.